tornem a estar aquí. Com esteu? Esperem que estigueu bé, sobretot que estigueu a casa. Continuem amb les activitats. Jo em quedo a casa, de la casa Coll i Regàs. Jo sóc l'Elisenda i formo part de l'equip d'activitats de la casa Coll i Regàs. Escolteu, avui és primer diumenge de mes. Què passa els primers diumenges de mes a la casa Coll i Regàs? Doncs passen moltes coses. Habitualment, la nostra programació, doncs, el diumenge primer de mes, està pensat per famílies amb infants. A partir dels 2 anys, nens i nenes, doncs, ja podeu venir a la casa. Però què passa? Que ara la casa està tancada i estem tots a casa nostra. Per tant, el que us proposem avui és un petit tast d'una de les dinàmiques de l'activitat, la casa de sorpreses. Per tant, avui, la casa de sorpreses de Jo em quedo a casa. En primer lloc, dir-vos que aquesta activitat està pensada per famílies amb infants de 2 a 5 anys, que pretén ser una manera de descoberta lúdica i molt experiencial, amb molt d'experiment i amb molta manipulació de diferents espais de la casa. Per tant, doncs, proposem una sèrie de dinàmiques, que són aquestes sorpreses que avui no desvetllarem totes, però sí que us deixarem una proposta perquè feu una d'aquestes sorpreses de la casa Coll i Regàs. Es tracta d'una proposta constructiva, de fer una construcció, de manipular i de jugar amb l'equilibri, la força, la construcció i, sobretot, de fer-ho en família. Us animeu? Doncs us expliquem com fer-ho. Molt bé, doncs mireu, aquesta casa, nosaltres el que hem fet ha sigut un dibuix amb cinta aïllant de color verd que teníem, però ho podeu fer sobre paper, i hem intentat imitar el plànol del Josep Puig i Cadafalch, les tres sales principals, l'atri central, la part del pati. Necessitem peces de construcció, poden ser peces de fusta, no? Les peces de fusta poden fer portes, punxes, parets, torres, o les peces de construcció com l'Ego o l'Uclo en aquest cas, per poder fer torres o el que vulgueu. Per tant, nosaltres comencem amb aquests materials, davant del plànol que hem dibuixat. Doncs vinga, per feina, que vagi bé! Començarem a construir. Hem de fer les parets. Esperem que hagi anat bé, que us ho hagueu passat molt bé, i el que heu estat fent les famílies ha sigut més o menys el que va fer el Josep Puig i Cadafalch fa 122 anys. Doncs bé, amb aquesta experiència esperem que l'hagueu gaudit i que, sobretot, per veure com ha anat i veure totes les propostes que heu fet, us animem a que podeu fer una fotografia de la vostra activitat, del vostre projecte, de com ha quedat. I igual que a la casa de sorpreses, les imatges que ara van passant i aneu veient una mica aquesta dinàmica amb nens i nenes que han vingut al llarg d'aquest any a la casa, doncs ens podeu compartir la vostra experiència amb el hashtag jo em quedo a casa @casacollyregas. Fins aquí aquesta primera part d'una experiència virtual per fer la casa de sorpreses. I escolteu, si voleu venir quan tinguem la casa oberta, entreu a la pàgina web i a l'apartat de visites. Us esperem amb la casa de sorpreses i per als que sigueu una mica més grans, teniu una activitat que es diu en construcció, que us l'explicarem més endavant, d'acord? Adéu a tots!